Activistes lingüístics de llengües minoritàries i minoritzades es reuneixen a Barcelona en l'Assemblea General de la Xarxa Europea per a la Igualtat Lingüística. L'organitza el CIEMAN, el Centre Internacional Esquerrer per les Minories Ètniques i les Nacions. I en aquests moments ens acompanya aquí al plató el seu president, David Minoves. Moltíssimes gràcies, un plaer que estigui aquí amb nosaltres. En aquesta trobada, que acaba aquesta tarda, hi participen una vuitantena d'entitats amb aquest mateix objectiu, promocionar, potenciar i protegir aquestes llengües minoritàries i minoritzades, la diversitat lingüística a Europa. Si li sembla, ens centrem ara primer amb el català. M'agradaria saber quina anàlisi fa de l'estat actual del català avui al nostre país. Bé, de fet, que s'hagi fet aquesta reunió a Barcelona no és un tema menor, justament perquè el català en aquests moments és un centre d'interès per totes aquelles llengües minoritzades arreu d'Europa, perquè es donen dues situacions que poden semblar contradictòries. Per una banda, hi ha un ampli consens de la ciutadania en què estem en emergència lingüística i que calen que hi hagi polítiques públiques, però també accions de la societat civil i de tots i cadascun dels ciutadans per revertir aquesta situació, i de la mateixa manera que som conscients que el coneixement del català ha crescut i que el català no deixa de ser una llengua relativament senzilla d'aprendre, especialment per a aquelles persones que parlen castellà, que parlen italià, que parlen portuguès, o fins i tot que parlen francès per la seva arrel llatina, i per tant és una llengua a la qual és fàcil que s'hi apropin i fins i tot s'hi incorporin moltes persones, si no s'entendria que un país on més d'un 70% de la seva població ha nascut fora de Catalunya o que té els seus orígens familiars fora de Catalunya, l'hagi après i se l'hagi fet seva. Però, per altra banda, es dona el cas també que està rebent el català atacs directes per part d'un supremacisme lingüístic per terra, mar i aire, perquè ens entenguem, Catalunya Nord, el País Valencià, les Illes Balears, la Franja de Ponent, i per tant també està patint una situació on aquest supremacisme lingüístic, aquests atacs en contra de la llengua catalana, estan fent que sigui també d'interès veure com està reaccionant la societat civil. I per acabar, de fet, és la llengua minoritzada més parlada d'Europa. Per aquesta raó, creiem que és important també vincular amb dues coses. La salut del català, jo només cal que faci una descripció de les xifres. Si l'any 92, l'any dels Jocs Olímpics, un 52% de la població de Barcelona utilitzava el català com a la seva llengua habitual, avui és un 35%. Per tant, aquest retrocés en l'ús social és allò que ens ha alarmat més. I, de fet, de la mateixa manera que també ha crescut població i la població ha canviat, la realitat de la geografia humana és dinàmica, no és estàtica, i tenim molta gent que ha vingut de fora, no tenim les capacitats suficients o no hem pogut fer o no hem volgut fer allò que calia fer per mantenir aquesta continuïtat de que és una llengua fàcil d'aprendre. No és una llengua molt complicada, d'arrel molt diferent, i per tant és evident que la salut del català en aquests moments és d'emergència lingüística. Ara anirem desgranant qüestions que ha anat exposant en la seva resposta. La llengua és identitat, és cultura, és història. Aquests són els motius principals del temor, de la por dels reticents o, com comentava, de l'extrema dreta, d'aquests discursos supremacistes? En part sí. És cert que per als catalans ens passa una cosa molt curiosa, que quan una persona que pel seu fenotip creiem que és estrangera, que ve d'un altre indret, i es posa a parlar en català, se'ns entendreix el cor. Per què? Perquè hi ha una vinculació directa que no és racional, és emocional, on aquella persona està adoptant el principal tresor que tenim els catalans, que és la nostra llengua. Però, per altra banda, també és cert que l'extrema dreta no només ataca el català per part d'una extrema dreta, en aquest cas d'arrel espanyola, sinó que també existeix i comença a emergir una extrema dreta d'arrel identitària catalana. I aquesta es basa bàsicament en l'islamofòbia i tot el que és la por a la pèrdua d'identitat no només lingüística, sinó també cultural. Però, per altra banda, hem de ser conscients que avui en dia la llengua catalana és emprada per gent que té orígens culturals molt diversos. Les polítiques lingüístiques actuals, senyor Minoves, respecte al català, són suficients? Són necessàries però no suficients. Són necessàries perquè si no hi ha una política pública activa,
la llei del mercat, com si diguéssim, perquè ens entenguem tots, és desfavorable. Hem estat, des del meu punt de vista, massa anys vivint complaents a que teníem un sistema suficientment robust per garantir que a través del coneixement a l'escola, a través de la immersió, i que la naturalitat de l'activitat del dia a dia faria que es mantingués aquesta, diguem-ne, realitat del percentatge de catalanoparlants. Hem vist que no ha funcionat, per tant, calen més polítiques públiques, calen més recursos i cal, per exemple, expandir les classes de català per persones nouvingudes, fins i tot en horaris no habituals, és a dir, a les tardes, als vespres, de cap de setmana, de divendres, on les persones que treballen i no poden aprendre el català perquè estan en competència amb les hores de feina, ho puguin fer els vespres. Per tant, calen polítiques públiques i calen moltes més classes en català. Nosaltres, quan anem a un comerç, ens podem adreçar en català i tenim el dret a ser entesos. Això no implica que ens hagin de respondre en català, però de les poques migrades lleis que en aquests moments ens emparen és que tenim el dret a ser entesos en català. I això no està passant a dia d'avui, ni a Barcelona ni a molts llocs i indrets de Catalunya. Per tant, ni tan sols les lleis que existeixen ens emparen. Però no n'hi ha prou amb això. Segons la Constitució espanyola, els espanyols tenim el deure d'entendre i, en aquest cas, parlar el castellà. La resta de llengües de l'estat espanyol, el català, l'euskera, el gallec, l'asturià, són llengües que tenim el dret a emprar en els nostres territoris i que se suposa que hem de poder garantir aquest dret, però al no haver-hi l'obligació hi ha una desigualtat d'entrada, perquè és una anomalia. El 45% de les persones que viuen a l'estat espanyol viuen en territoris la llengua original de la qual no és el castellà. Per tant, no és un problema d'una minoria, és un problema molt generalitzat. Per tant, calen canvis estructurals a nivell de l'estat espanyol. No sé si és una llei de llengües, reformar la Constitució o què, però el punt de partida hauria de ser el mateix per tots. Hi ha d'haver una política pública des de l'Estat perquè les persones que entrin a treballar a l'administració tinguin competències lingüístiques en totes i cadascuna d'aquestes llengües. Això d'avui per demà no passarà, però si realment ens creiem que hi ha d'haver una igualtat lingüística i que els drets lingüístics han de ser garantits per tothom, aquests canvis caldria fer-los. I finalment Europa. De fet, el català és una llengua oficial a nivell de Nacions Unides perquè Andorra, que és un estat, és reconegut allà i, per tant, hi ha traducció simultània del català amb els organismes internacionals quan intervé Andorra. El problema és que, per exemple, Andorra no forma part de la Unió Europea i, per tant, una de les llengües més parlades d'Europa no és oficial. En aquest sentit, els esforços que ha fet l'estat espanyol, a veure, perquè ens entenguem, no són gratuïts, són fruit d'una aritmètica política concreta, que ja és important, perquè si ha canviat a nivell del Congrés, també hauria de poder canviar a nivell d'Europa. Què passa? Que obrim un meló que tant el català, com el basc, com el gallec són percebuts per la resta d'estats com una porta d'obertura a que la situació de les llengües minoritzades dels respectius estats també demanin això. Això com es canvia? Es canvia a partir de la convicció. Per desgràcia, l'estat espanyol ha anat lent i tard a fer aquests gestos. I ara té pressa també per un problema d'aritmètica parlamentària i d'estabilitat del govern. Però, ai las, la situació és aquesta. És només qüestió de voluntat política, doncs? L'oficialitat del català a Europa? Jo crec que és de voluntat política i de diplomàcia. És a dir, l'estat espanyol ha de ser capaç d'enviar el missatge que per l'Estat això és molt important, és nuclear, és cabdal. S'ho ha de creure de debò. Clar, bé, però és que això passa a tots els nivells. Els catalans també ens hem de creure de debò que la llengua no només depèn de l'Estat, ni de la Generalitat, ni d'Europa, depèn de nosaltres. Si nosaltres som els primers que quan anem a qualsevol lloc i ens pensem que la persona que tenim al davant, per alguna raó, canviem l'idioma. I aquest és un tema, de fet, és el principal. És a dir, per començar a combatre la minorització i a revertir-la, nosaltres hem d'actuar amb normalitat, per exemple, quan anem a comprar. Clar. Ens preocupa les generacions més joves. Sí. Jo mateixa ho veig amb la meva filla. Parlem català a casa, les famílies parlem en català, però amb les amistats, doncs elles parlen en castellà.
Com podem revertir aquesta tendència que realment adopten el castellà com a llengua d'ús social? Sí. Aquí hi ha un tema cabdal, que és el tema de les xarxes socials. Primer ens hem de preguntar com es relaciona la gent jove entre ells. Aterrem-ho. Els meus fills se n'assabenten de la informació a través de les xarxes socials. No miren la televisió. Només la miren a casa quan estem dinant, jo poso la televisió i ells s'ho han de menjar amb patates. Igual a casa. Exacte. I per tant, diguem, la seva font d'informació és el TikTok, és Instagram, són les xarxes socials. I no viuen al mateix espai comunicatiu que nosaltres. Si això, a més, passa en una llengua diferent a la que tu empres habitualment, o que tenim la sort de que hi ha TV3, Catalunya Ràdio, molts mitjans de comunicació, menys dels que voldríem en català, i la llengua d'ús és el castellà, d'entrada hi ha una primera intromissió, que la informació t'arriba en una llengua diferent. En segon lloc, amb qui es relacionen? Es relacionen no només amb els seus amics, sinó amb nous amics que no coneixen, perquè la presencialitat en la relació de l'ús social és una cosa física. Però a les xarxes socials hi ha el que són les relacions virtuals i tu et pots relacionar amb persones de la Xina, dels Estats Units, del Canadà, de Finlàndia, de França. I quina és la llengua habitual? I aquí nosaltres tenim una doble situació d'amenaça de substitució lingüística en el que és l'ús social de la gent jove. El castellà en primer lloc, perquè, òbviament, a partir de la llengua castellana pot relacionar amb tot un ampli espectre de països d'Amèrica Llatina, per exemple, però també l'estat espanyol, i per tant els vídeos, els youtubers, tots aquests espais, els instagramers, per exemple, els creadors, els influencers, doncs ho fan en castellà i, per tant, són el que consumeixen o l'anglès o l'anglès. O l'anglès. O l'anglès. Llavors, aquí tenim dues situacions molt diferents. A Catalunya és important que hi hagi una inversió pública, però també que hi hagi una iniciativa important privada perquè hi hagi continguts digitals en català i que les generacions que ens hem acostumat a mantenir aquesta situació de parlem català però entenem el castellà o a l'inversa, comprenguem que ha canviat absolutament la relació amb les generacions més joves. És una altra. Diguem-ne que aquest canal d'informació no respon als mateixos codis i ha d'haver-hi una situació d'equitat d'oferta. No hi ha equitat d'oferta a les xarxes socials. Per tant, el repte és la digitalització. Per això també passa en països de llengües que són de pocs parlants però que estan protegides legalment, com a Islàndia o a Dinamarca. Es dona el cas, per exemple, que a Islàndia o Dinamarca se n'estan adonant que els més joves es relacionen entre ells amb anglès. Amb anglès. I no només ho fan a través de les xarxes socials, sinó que ja ho comencen a fer també presencialment. I la llengua anglesa ha esdevingut una llengua de relacions, d'ús social d'una generació més jove. Això, òbviament, és una amenaça per la supervivència de la llengua i per la seva transmissió. Per tant, el problema de les llengües minoritzades ja passa a ser també, a dia d'avui, per la digitalització, el problema de les llengües amb menys parlants. Aquesta és una de les qüestions, de fet, que estan analitzant molt profundament aquest gran repte de la digitalització també, com està influint en l'ús, la promoció, la protecció de les llengües minoritàries i minoritzades. A més, a l'Assemblea també que esteu fent, proposeu actualitzar la declaració dels drets lingüístics, coincidint amb aquest 30è aniversari el 2026. Correcte. En quin sentit? Què ha d'incloure aquesta actualització dels drets que tenim tots, lingüísticament parlant? L'any 96 es va reunir a Barcelona, a iniciativa de la UNESCO i del Comitè Internacional del PEN, una reunió per parlar, diguem-ne, de la diversitat lingüística. I a iniciativa del PEN Internacional i del CIEMEN es va poder proposar una declaració universal per als drets lingüístics, perquè hi hagués un document doctrinal que fos assumit per al sistema de Nacions Unides, a través de l'UNESCO en aquest cas, com a entitat especialitzada en l'àmbit de la llengua i la cultura, que garantís els drets lingüístics. Clar, fa 30 anys la realitat era molt diferent, com aquell que diu internet gairebé no existia i no tenia diguem, la influència que té en el nostre dia a dia. Avui, la nostra vida, si ens deixem el mòbil a casa, canvia radicalment, perquè els contactes, perquè les cites, perquè la informació... Llavors, si una
part molt important de la nostra vida es fa a través d'un sistema digital i això influeix en el nostre, per exemple, consum lingüístic o la nostra activitat lingüística, fins i tot els usos que utilitzem la llengua, és evident que això ha de formar part també d'aquesta declaració. És a dir, en 30 anys han canviat molt les coses. El tronc doctrinal no canvia, però sí que la volem actualitzar. I és important que ho fem l'any vinent, que farà 30 anys, perquè tenim una situació on Catalunya som aquest laboratori, com si diguéssim, d'un lloc en el qual hi ha una demanda social perquè es garanteixi l'ús social del català, entitats, associacions, alarma, hi ha una emergència lingüística, però alhora està rebent aquests atacs, però això també passa a nivell europeu. Per tant, són moltes les entitats que volen que hi hagi algun mecanisme jurídic que ens permeti garantir els drets lingüístics. Per aquesta raó cal actualitzar-la, perquè en 30 anys les coses han canviat molt. I, de fet, el relator de Nacions Unides per les Minories, que ha assistit aquests dies a l'Assemblea de la Xarxa Europea per la Igualtat Lingüística, s'ha posat a disposició. Per tant, jo crec que comencem a teixir una aliança a nivell europeu per garantir que, un cop actualitzat aquest document, es pugui tornar a dirigir a Nacions Unides, perquè al cap i a la fi, fa 30 anys, un dels articles de la declaració era que havíem d'aconseguir revertir la situació de desigualtat lingüística. 30 anys després, no només no s'ha revertit, sinó que ha augmentat aquesta desigualtat lingüística. En quin termini s'ho plantegen, aquesta actualització? Perquè això també és un gran repte, senyor Minos? No. Nosaltres parlem d'un període de 2026-2028. 2026 començar els treballs per l'actualització, òbviament que hi participin bàsicament el món acadèmic i per tocar els temes que són novedosos durant aquests 30 anys i després començar a fer tota la tasca de lobby internacional perquè hi hagi prescriptors, estats o institucions internacionals que hi donin suport i que ens facin la feina també de palanca perquè hi hagi a nivell internacional, en el sistema de Nacions Unides, algun tipus d'adopció i que realment aquesta carta, aquesta declaració universal per als drets lingüístics esdevingui també legalitat internacional. Som conscients que la legalitat internacional va com va i estem en una situació de regressió, una situació de polarització internacional i una situació de vulneració de l'arquitectura internacional. Però nosaltres continuem creient en l'estructura internacional. Tornant a Europa, no creu que potser aquesta diversitat lingüística que hi ha a Europa, i si Europa se la cregués de veritat, ajudaria també a que tingués, se sentís més propi cadascú aquest projecte europeu? Bé, és que tenim el cas que, malgrat que els estats europeus se suposa que tenen un patró similar, diguem-ne, homologable a democràcia, després veiem que no és el cas, veiem Hongria, veiem altres països que això no està passant, pel que fa al respecte a la diversitat lingüística, tenen visions molt diferents. Jo abans parlava de països europeus que no formen part de la Unió Europea com Suïssa, però països europeus que formen part de la Unió Europea com Bèlgica, per exemple. I la mirada que tenen aquests països sobre la diversitat lingüística és molt diferent. Això és herència de la història. I, per tant, nosaltres, quan parlem de que cal un reconeixement de la diversitat lingüística, hi fem el focus. I això és una cosa que a vegades ens pregunta, vosaltres parleu de llengua minoritzada i no minoritària. Sí, és que ara m'estic adonant que potser no m'ha aclarit aquests termes, si li sembla, senyor Minoves, ho aclarim, sí. Perquè ens entenguem, quan una cosa és minoritària, entenem que és una cosa que és així de manera constant en el temps, que és un estat natural d'aquella cosa. Hi ha un àmbit, ara no vull entrar en exemples perquè em fotríem un jardí, però hi ha coses que són minoritàries. Miri, faré una broma, si vol, a les persones que els agrada la pizza amb pinya, són una minoria, perquè ja... I amb ketchup, ja, també. És un fet, això és minoritari. Llavors, és perifèric. Hi ha una majoria que està d'acord amb una cosa i una minoria, i aquesta minoria no canvia en el temps. En canvi, el concepte minoritzat implica que hi ha una acció política per minoritzar, és a dir, de substitució, de laminació del que serien les condicions perquè aquesta realitat pogués ser equitativa, igualitària, si vol, majoritària. Aquí ja parlem d'acció política. Acció política. Per exemple, hem parlat durant molts anys
quina ha estat l'acció directa per part de les institucions en la història de l'estat espanyol per imposar el castellà en els territoris de parla no castellana. Però això també ha passat a l'estat francès. I això també ha passat a nivell d'altres estats, però colonialment, perquè veiem, hi ha llengües minoritzades com el quechua, l'aimara, el guaraní, que encara es parlen, però que són un exemple de les moltes llengües que es parlaven al continent americà, que ells reivindiquen com a Via Yala, però després d'un procés de colonització, la llengua oficial principal de tots aquests països és el castellà. Això és per generació espontània? És un fet natural? No. Va haver-hi, doncs, en aquest cas, tot un procés de colonització i de substitució lingüística. L'estat francès va fer el mateix al continent africà. Hi ha països com el Senegal, que són molt presents a Catalunya, tenim moltes persones d'origen senegalès que parlen diferents idiomes, el fula, el diola, però que la llengua oficial és el francès, que és una llengua que ni tan sols és del mateix continent. I a vegades aquestes llengües que intenten homogeneïtzar amb estats creats, doncs, diguem-ne, amb regla i cartabó, el que estan fent és substituir. Llavors, aquestes llengües que, malgrat tot, malden per subsistir i cada dia lluiten, són llengües que nosaltres entenem que són minoritzades, que la seva situació legal i, sobretot, l'ús social i la seva presència pública no és que sigui menor per un estat natural de les coses, sinó que hi ha lleis, hi ha mitjans de comunicació, hi ha polítiques públiques, hi ha una sèrie de factors que fan que aquestes llengües no estiguin en igualtat de condicions que la resta de llengües. Per tant, hi ha llengües minoritàries, sí, igual que hi ha altres aspectes de la vida que són minoritàries, i llengües que són minoritzades. Minoritàries són aquelles llengües que en el seu espai no han rebut aquesta situació i que es van aguantant, fins i tot algunes tenen protecció, mentre que les minoritzades ho són per efecte de que algú les ha minoritzat, les ha atacat amb aquest supremacisme lingüístic. Amb tota aquesta retrospectiva també que ens ha fet d'aquest estat a nivell, obrim el focus a nivell més global, més europeu, però més enllà, ja global. Creu que estem vivint realment respecte als anys anteriors, dècades anteriors, un empobriment lingüístic? Efectivament, estem vivint un empobriment lingüístic i aquí es dona el cas de que desperta interès, de que hi ha segurament una situació de... Tècnicament, la intel·ligència artificial ens permet tenir eines i en un futur podrem estar fent una conversa, com ara estem fent vostè i jo. Jo podria anar a una televisió japonesa i amb un aparell que ens posarem a l'orella i vostè es posarà a l'orella, jo parlaré en català, vostè m'entendrà en japonès i els telespectadors tindran la versió en japonès. I no caldrà que hi hagi una persona que faci aquesta tasca. Per tant, la tecnologia, la intel·ligència artificial, la digitalització també pot ser una oportunitat. Alguns mòbils ja ho estan permetent, això. Sí. De fet, al CIEMEN hem auspiciat un programa específic perquè la Magic estigui a les xarxes socials i al món digital per les persones que parlen a Magic, que n'hi ha moltes, fruit de la migració a Europa, que continuen parlant a Magic amb persones del nord d'Àfrica i, per tant, és una eina positiva. Però sí, evidentment hi ha un perill, com vostè deia. Per què? Perquè l'àmbit de la digitalització és un espai que està sent entès per les llengües majoritàries com un aspecte que els hi permet extendre la seva influència, directa o indirectament. Per tant, l'emergència lingüística no només és del català, són de la resta de llengües. I, per tant, aquesta situació ens ha de preocupar i molt. Jo crec que el català no desapareixerà, però malauradament pot entrar en una situació, els científics parlen que a partir d'un percentatge, que és entre el 30 i el 20%, hi ha una situació de risc alt de desaparèixer. A Barcelona el 35% l'utilitzem. Alerta, no és el mateix coneixement que ús. Hi ha molta gent que coneix el llatí perquè l'estudia i no el parla. Llavors, nosaltres aspirem a que la nostra llengua no sigui una llengua només coneguda acadèmicament o que només quan l'escoltem sapiguem què es diu, sinó que sigui utilitzada. I això és extensible a tot Europa. Dues últimes preguntes. L'entrevista és molt interessant. La primera, alguna ja m'ha dit ara l'última resposta. Creu que el català acabarà sent oficial a Europa algun dia? Jo crec que sí.
Jo crec que ho acabarà sent. Ja sigui perquè es faci la feina que s'ha de fer perquè l'actual aritmètica parlamentària ha forçat a que l'estat espanyol mogui fitxa, ja sigui perquè Andorra aconsegueixi un estatus diferent de relació amb la Unió Europea i, per tant, faci allò que és normal a les Nacions Unides esdevingui també normal a la Unió Europea, o perquè crec que algun dia Catalunya serà independent i els països independents, si són admesos en el club dels països d'Europa, les seves llengües oficials ho són també a nivell d'Europa. Per tant, hi ha molt d'espai per recórrer encara. I l'última, el seu pronòstic sobre el futur de la nostra llengua, del català. Jo crec que tenim futur. És a dir, hi ha nacions que segurament tenen signes d'identitat diferents, perquè estan situats en altres indrets. Catalunya, com a concepte, és fàcil de poder-lo, diguem-ne, integrar en la pròpia identitat. Molta gent que ha vingut de fora també és catalana. Només calen dues coses: la voluntat de ser català i la capacitat d'aprendre una llengua que és fàcil d'aprendre. Si una persona que arriba a Catalunya i vol ser catalana, perquè viu i treballa a Catalunya, paga impostos i conviu amb nosaltres, i té la voluntat de ser catalana, i a més té capacitat d'aprendre i oportunitat d'aprendre el català, si coincideixen aquests dos factors, aquesta persona per mi és tan catalana com qualsevol altra, perquè, com li deia, més del 70% dels catalans tenen els seus orígens en la immigració. Per tant, ser català és una oportunitat també. I en aquest sentit, la llengua catalana és la millor eina en contra de la islamofòbia, del feixisme. La llengua catalana, per nosaltres, és el millor antídot en contra dels discursos d'odi i també en contra del supremacisme. I això a dia d'avui és molt important. Doncs, president de CIEMAN, Centre Internacional Esquerrer per les Minories Ètniques i les Nacions, senyor David Minoves, un plaer, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i l'esperem ben aviat. Moltes gràcies. Que vagi bé. Igualment.